Recollida de mobles. A través de l'oficina virtual també podem sol·licitar a l'Ajuntament la recollida gratuïta de mobles i trastos vells. Aquest servei el pot sol·licitar qualsevol persona sense necessitat de tenir certificat digital. Triem l'opció a tràmits més freqüents i, en primer lloc, veiem tota la documentació i especificacions del tràmit. Tramitem la petició i ens apareix un calendari de disponibilitat, al qual hem de triar el moment en el que volem deixar els mobles a la porta de casa nostra. Les dates que estan en verd són els dies disponibles. Hem de clicar sobre el dia en què volem que es faci la recollida i apareixerà un formulari per omplir. S'introdueixen les dades al qüestionari i, en aquest tràmit, és fonamental seleccionar l'adreça on s'ha de fer la recollida i també el tipus de mobles que es llançaran. Finalment, el sistema ens demana un element de seguretat per assegurar-se que és una persona i no un robot qui fa la petició. En aquest cas, és el resultat de l'operació que apareix en pantalla. Acceptem la clàusula de la Llei de Protecció de Dades i el tràmit ja està fet. Rebrem un correu electrònic com a justificant del dia escollit.